idea va sortir una mica de l'afició que tenim per la muntanya i la passió pels vins. I una mica amb el sentit per reivindicar o per situar els vins de Girona al sostre de Girona. Però de mostrar una mica a tothom que fem molt bons vins, que estiguin ben reconeguts a Girona, que encara no estan a per tots, i una mica que el vi és salut, no? També, que fem una activitat esportiva i que el vi amb moderació doncs no hi ha cap inconvenient de prendre'l i que és completament saludable. Carles i la Maite, de la jove confraria de joves de vins i caves de l'Alt Empordà. I bueno, hem vingut. Representació, estem aquí. Sí. I la veritat és que és una activitat molt maca, eh? Se'ls ha d'aplaudir als cellers perquè és un acte molt altruista. Venir aquí, pujar les ampolles, per no en vendre ni una, perquè els que som més o menys ja ho coneixem tots, però molt maco, és una activitat que val la pena. Home, la idea jo crec que ha sigut genial, no? Perquè això és demostrar, és mirar comprar una mica l'esforç que s'ha fet per pujar aquí dalt, menys jo. He bufat molt, però jo crec que val molt la pena és també equiparar aquest esforç i aquesta voluntat que el vi que fa tots els viticultors i les empreses en aquests moments tan difícils perquè el vi de l'Empordà estigui dintre el rànquing dels millors vins del país i del món. Es pot dir del món potser no, però del país ben segur, no? Estem fent un gran esforç i hem d'intentar que amb actes com aquest poder demostrar que aquest esforç val la pena i fer que els vins, sobretot també els vins catalans, tinguin un lloc molt més important del que tenen dintre el mercat de vins de Catalunya. Jo crec que és aquest. I felicitar i agrair a tots els que han vingut aquí per l'esforç, però sobretot pel compromís que han demostrat amb els vins de l'Empordà. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. La denominació Empordà cada vegada té una cota més alta. De moment està als 3.000. No sabem fins a on pot arribar. L'any que ve els 5.000. Exacte. Això li heu de preguntar amb ells. Però em penso que estan pel bon camí. I això de pujar i trobar-te aquí a la cata, què et sembla? Escolta, és fantàstic. Això és un privilegi.
Hi hem participat 12 cellers de la denominació d'origen, la majoria són petits cellers, joves, la gran majoria, com podeu veure, o amb esperit jove, si més no, que és una mica el sentit que el camí que està prenent la denominació d'origen d'ara cap aquí. Vins de qualitat, gent jove al capdavant, esperits joves i amb molta empenta, amb moltes ganes de fer coses. Tot un repte, com heu vist, una cosa que significa un esforç per tothom, no? Però que és una mica el símbol del que estem fent ara, que és un esforç conjunt del que estem fent tota la denominació, de pujar els vins cap en l'aire, cap al cim, doncs. Visca Vila Empordà!